Us presentem el quadern Pont Matemàtiques tercer d'ESO. Estem davant d'un quadern amb exercicis fonamentals per treballar els continguts d'aquest curs. Tal com diu el títol del quadern, és un pont entre curs i curs. Seguint el que ens explica el Departament d'Ensenyament, la competència matemàtica inclou una gran varietat d'habilitats i coneixements. És més clar parlar d'un gran camp competencial matemàtic dins del qual s'hi estableixen les competències. En l'elaboració d'aquestes s'ha optat per 4 dimensions: resolució de problemes, raonament i prova, connexions i comunicació i representació. El quadern Pont ESO Matemàtiques treballa mitjançant exercicis, gràfics, il·lustracions, les matemàtiques d'una manera distesa, planera i agradable per l'alumne. Posem al final del quadern el solucionari, perquè si s'utilitza fora de l'aula, les famílies puguin fer l'ajuda de la correcció. En aquest quadern s'aconsegueix l'objectiu d'entendre bé els problemes, la informació que demanen resoldre els gràfics, aplicar conceptes per desenvolupar estratègies, comunicar adequadament el resultat i utilitzar eines, conceptes i estratègies de caire matemàtic per a poder assolir els conceptes. En aquest quadern es treballen els continguts claus de segon d'ESO: magnitud, mesura, funcions, llenguatge, càlcul algebraic. Estem davant d'un quadern que permet a l'alumnat assolir els continguts curriculars sempre des d'un punt de vista molt pràctic. És bo que l'alumne visqui la seva resolució com una experiència personal i col·laborativa important, que mereix un esforç i que ensenya coses i pot aportar la satisfacció del repte. Amb aquest quadern és més visible la possibilitat per l'alumnat que podrà arribar a la resolució de problemes des de diferents punts de vista i d'aquesta manera permet fer un treball individual molt ric. Estem davant d'un quadern on l'alumne treballa de manera individual. Atès el fort component personal que té el treball individual, es poden desenvolupar actituds de perseverança, autoestima, creativitat i autocrítica. I és per això que trobem necessari que l'alumne pugui reforçar els continguts mínims per poder assolir-los de manera pràctica i encarar el nou curs de manera més enriquidora. Aquest quadern posa a les mans dels docents una gran eina. Proporciona una estructura clara i progressiva que permet un seguiment molt concret des de l'evolució de cada alumne. Permet que els docents puguin planificar les sessions, l'adaptació dels ritmes d'aprenentatge i poder fer una adaptació segons les necessitats de cada alumne. Volem que l'alumne executi els processos de resolució, practiqui l'analítica matemàtica, faci aportacions enriquidores, revisi procediments de resolució de problemes i es prepari per fer una bona entrada de curs. Posem a les vostres mans una gran eina perquè cada alumne avanci de manera progressiva i amb coneixements sòlids.